Vostès saben que quan es va plantejar la possibilitat de l'ampliació de l'escorxador i de la necessitat de tenir un rentador de camions, doncs va passar per aquest ple la possibilitat que aquest rentador estigués en el polígon de Cuní, que en aquests moments encara estava tancat, que no estava obert, que allà, doncs, en una parcel·la que fos de responsabilitat, de propietat municipal, doncs es pogués instal·lar aquest rentador. Quan s'ha obert el polígon de Cuní, la Junta de Propietaris del Polígon es va venir a trobar i ens va demanar, ens va fer evident que ells no estaven d'acord amb aquesta decisió, que un cop tenien el seu polígon en marxa, això els hi semblava que no entrava dintre els usos que el polígon havia de tenir, que estaven disposats a anar fins i tot als tribunals per defensar aquesta seva opinió, i això ens va moure a parlar amb l'empresa, a veure si hi havia altres opcions, altres possibilitats. Sí que hi ha altres possibilitats, perquè una part de la seva ubicació, o sigui, dintre la ubicació actual d'Olot Mig, hi ha una part que em sembla que era una planta de cogeneració, desapareix, i per tant, més a més, tota una part del que s'està fent en aquests moments a la depuradora desapareix, llibera espai en allà, i per tant el rentat de camions sota cobert amb un sistema d'aspiració i tractament de l'aire per evitar que hi pugui haver-hi cap mena de pudor, tot i que jo no fa gaire vaig anar específicament a passejar-me juntament amb els propietaris d'Olot Mig, amb en Xavi Roc, amb la gerent, amb la Pilar, per veure que realment el rentat de camions no és el problema de la pudor, sinó que n'hi ha d'altres, però no és específicament el rentat de camions. Ells han accedit, doncs, a fer aquesta renúncia voluntària a la concessió que tenien per fer, doncs, per instal·lar aquesta part de l'escorxador en el polígon de Cuní. Això, més les pressions dels propietaris, més el convenciment de que ho farem i ho farem ben fet aquí a la zona d'Olot Mig. M'hauria agradat portar conjuntament l'explicació tècnica en plànols i de tot de com ho farem, però crec que no podem esperar més temps a donar resposta a la Junta de Propietaris de Cuní, del polígon de Cuní, doncs, i davant d'aquesta renúncia voluntària el que fem és resoldre aquesta concessió deixant sense efecte els acords presos en el seu moment a la Junta de Govern Local del 13 de juny del 2013, i per tant ho deixaríem sense efectes, esperant que d'aquí poc temps, doncs, puguem presentar-los la ubicació definitiva d'aquest rentat de camions, que de moment ja s'està fent, però que necessitem, doncs, millorar les condicions en les que s'està fent, i en això estem absolutament d'acord amb l'empresa. Res, nosaltres aprovarem, és aprovar, que sí, després el fet aquest de deixar sense efecte aquesta concessió, pel que vam entendre, doncs, era una propietat pública que passaria a ús propietiu, per tant, ara seguirà sent pública, i també el que vam entendre la comissió informativa era que tampoc era del tot legal que es fes allà, no? Que hi havia, no? Dubtes, no? Bé, és el que vaig entendre, per tant, aprovarem aquest punt. I és que hi havia una normativa que impedia que els camions sortissin de l'escorxador per ser rentats a tanta distància, i llavors bé, entenem que aquesta també és una explicació que fa que l'empresa hi renunciï d'una manera voluntària. Per altra banda, aprofitem aquest punt, que evidentment hi votarem a favor perquè no tenim cap problema en la renúncia d'aquesta empresa a ocupar aquests espais a la Fonolleda, doncs deia que també aprofitarem aquest moment per demanar que hi hagi un seguiment molt estricte, perquè l'ampliació de l'escorxador, quan estigui del tot acabat amb els rentadors, amb totes les infraestructures, doncs està situat en un lloc que és un polígon industrial però molt proper a la ciutat i molt proper a molts veïns, i per tant pensem que ha de ser un deure d'aquest ajuntament vetllar sobretot per l'impacte que genera a tots nivells l'ocupació dels carrers adjacents, les olors, els sorolls, i per tant, doncs, cal fer-ne un seguiment molt acurat, i per tant aprofitem aquest moment per dir-ho i esperem, doncs, que aquest ajuntament en faci el seguiment oportú. Legal, nosaltres continuem pensant que ho era. Legal, nosaltres continuem pensant que ho era. Des del polígon de Cuní, els propietaris del polígon de Cuní diuen que per un tema d'usos i ens amenacen a anar als tribunals. Nosaltres continuem pensant que sí que teníem dret a fer-se'n allà. En quant a allò del rentat, hi havia, i no, i tinc de confessar que no el tinc, però hi havia un informe de sanitat que els admetia aquest desplaçament, en condicions, però els admetia aquest desplaçament. Però no sembla lògic.
És a dir, si es descarreguen els porcs a dintre l'escorxador, el lògic sembla que els rentin els camions a dintre la mateixa àrea de l'escorxador. I com que tenim aquest compromís de que ho faran, i ho faran bé, i ho faran sota tancat i amb aire aspirat i amb uns filtres de carbó perquè no pugui sortir cap mena de pudor, doncs confiem en que aquesta reforma que ens presentaran doncs complirà amb tot això i en fi, el que no podíem fer era també esperar més a tornar-los una resposta a la Junta de Propietaris de Cunit, que no hi mereixen cap mal, eh? Podíem entrar en una discussió, però en general les discussions en general doncs no ens interessen si tenim una altra alternativa que pugui ser millor. I en quant al seguiment l'anem fent, ho fan sobretot des de Sigma, el que fan visites periòdiques, però a més també amb el senyor Josep Guix, des de Sigma i jo ens reunim amb els veïns d'una forma periòdica, intentem escoltar-los, sabem que hi ha doncs, coses a millorar i anem intentant doncs, pressionar l'empresa perquè millori. I jo crec que les coses s'han anat solucionant de mica en mica. Ara doncs, hi ha la possibilitat de que s'ampliïn, no el número de ports, això, no, però que ampliïn cap a la zona de Cartolot amb altres activitats que si s'acaben confirmant són molt interessants i que crec que estem pendents d'això perquè vinguin amb una proposta conjunta de tot el que és aquesta remodelació. I aquí estem. I per això jo esperava que poguessin venir conjuntament amb les dues, amb la proposta ben explicada de traguem això, fem l'altre, això no acaba d'arribar, sé que pel que m'han dit és que serà aviat i per això prenem la decisió de portar-ho avui aquí al ple per donar resposta als propietaris de Cunit, amb el compromís que aquí poc temps explicarem doncs, tota la resta de propostes que ens faran des de l'empresa. Jo des de l'altre compromís de seguir específicament les molèsties que hi poden haver, doncs en som conscients, però torno que en aquella idea de que en un moment determinat van haver de prendre una decisió, l'escorxador estava doncs, en una situació econòmica molt precària i amb una amenaça clara de que potser perdríem l'escorxador, amb la possibilitat que algú de fora pogués venir invertint aquí i fer una inversió important perquè això tirés endavant i amb la possibilitat de que feien això o miraven després Catalunya i en algun moment se situaven, no? I que eren moments de crisi econòmica, moments en què convenia doncs, la contractació de personal i van prendre la decisió sabent els riscos i valorant els riscos que té doncs, per a tots els veïns del Morrot i amb l'exigència de l'empresa que les coses les facin bé. I jo crec que de moment ho anem complint, no amb la rapidesa que a mi m'agradaria, però anem complint doncs, amb aquesta norma de que tot el que vagin fent ho facin bé. O podem donar-ho per unanimitat? Sí, eh? Doncs faríem l'aprovació per unanimitat.